I jo, si m'ho permets, Marta, vaig a pegar un vot, perquè tenc que anar a Juan Antonio García, no el facis esperar, que m'està preparant un parell de coses d'aquestes que m'agraden a mi. Perquè malament avui hagi plogut, això ja és cosa d'un parell de dies, perquè l'estiu ja és aquí. Per tant, ja hem de començar a saber com ens poden refrescar en ser calor. I en Juan Antonio García avui torna a ser nosaltres, perquè no me mireu encara rara, però m'ha dit que mos farà un gin tònic sense alcohol. Bones tardes. Sí, gin tònic sense alcohol. Jo he dit, com ho han dit. No pot ser un gin tònic sense alcohol. Sí. Juan Antonio, vinga, xerra en sèrio. De bon de veres. Farem un gin tònic sense alcohol, el que farem és una falsa ginebra. Ah, una falsa ginebra. Sí, farem una infusió amb fred en tònica, amb els botànics més representatius de la ginebra, donarem aquest gust a ginebró i després acabarem el gin tònic amb una tònica. Que curiós. Home, vinga, dale, que jo això ho vull veure. Perquè... la part més important d'un combinat, que sigui fred. Sí, que no hi hagi aquesta caloreta. Ara malament pluja i n'hi ha calor. No, clar. Aquí de dins tenim aire condicionat posat avui, perquè en l'americana, vulgui o no, i en llums de plató, encara caloreta en fa. Gel. Hem llevat l'aigua, molt important, i aquí ja tenim la infusió, que l'hem fet en ginebró, en rel d'angèlica, en benís, en cardamomo, un pot de rel d'acàcia, i llimona. Que bo. Això, ficam. Això seria la falsa ginebra. Això és la falsa ginebra. Això són 5 centilitres, que és la medida que ha de tenir un gin tònic segons l'associació de bàrmans. 5 centilitres. Un gin tònic, 5 centilitres. A Espanya són 7, 8. Sempre és un poc més, un poc més. Però, bueno, normalment, a nivell internacional, són 5 centilitres. I afegint la tònica... N'hi ha gent que ho fa amb la cuera. Jo no m'agrada massa. Menys un gin tònic. En la cuera vaig sentir dir que era per rompre el gas. Per rompre la bombolla, sí. Que curiós. I això per què? Per què no piqui tant? Perquè estigui com més gravada. Bueno, n'hi ha moltes versions, però és perquè els essencials de la ginebra surtin. La tònica, si rompen la bombolla, el sabor i l'aroma de la ginebra passa per damunt de la tònica. I és més espectacular, el sabor. Ja ho tenim preparat, molt senzill. Aquest, a la fi, tot això és física i són principis químics, és curiosíssim. Posem un poc més de llimona, com es donarà a la part, i una petita decoració molt clàssica, que ara és la moda de gin tònic. El gin tònic està tornant un poc a l'arrel més clàssica descombinat, ja han passat de fer... Aquestes virgueries han passat de moda, ja. Han passat un poc de moda, sí. Afortunadament, perquè també, el que tu dius, de vegades... Hi havia gent que bevia un gin tònic per així, una menestra de verdures. Només hi faltava allà, bon lliró, donar-li un parell de cop. Qualcú l'ha fet, eh? Però això són modes, eh? Tanta sort que ha passat. Això no té alcohol. No té alcohol. Per tant, senyor director, no té alcohol. Maldament estiguem en horari protegit. Vaig a provar un gin tònic sense alcohol amb aquesta falsa ginebra que hem fet amb aquesta emulsió. Això és ginebró. Això és ginebró. En realitat, se treu d'aquí. Puc agafar una quinyeta? Sí. Una pregunta. Com s'agafa? Si jo ara ho hagués de fer així de manera fina, he d'agafar aquest tipus de copa per aquí o més si fos com copa balón? Sempre és fusta. La copa balón va tan bé per els combinats perquè no encalentim en sa mà. Les copes com la de brandy, ficant sa mà per davall per encalentir el brandy. I les copes, tant de vi com de combinats, s'agafen. Però aquí el que faré com si fos aquí un entès. Jo ara te diré què. Curiós. Té gust de ginebra. Però no és ginebra. Molt curiós. És curiosíssim. Sí, jugam amb això, jugam amb el botànic. La ginebra, al final, és alcohol infusionat amb ginebra. Ara no m'arribes a dir... No m'ho arribes a dir, jo t'he dit que això és un gin tònic normal i corrent, i no du ginebra. A les 4 d'hores de matí, potser que el covar, fiquen el gin tònic sense ginebra allà per la gent. I ja treuen a la gent. Que bo! Quina meravella. Gin tònic amb falsa ginebra feta amb aquesta emulsió, infusió de ginebró, cardamomo i un caramull més d'espicis.
Això pels estemis és ideal, eh? Sí. Té gust a ginebra. Sí. Té gust a ginebra. Normalment, la gent que no beu alcohol per lo que sigui, per enfermedat, per decisió personal, perquè està embarassada, se troba un poc de fora del bar o de la discoteca o de l'hotel perquè no puc beure alcohol. Ah. I doncs, això és una forma d'integrar aquesta gent dins el grup. O sigui, un gin tònic amb alcohol per tothom i per els que van al cotxe o perquè estan malalt, un sense alcohol. I molt sa, perquè al cap i a la fi tot això són productes naturals, tu has fet infusió, el més sa que moltes altres coses. El més sa que un cafè amb llet, això. Sí. Quasi, quasi.